històric conjunt de Magòria, la Unió Esportiva de Sants, doncs el seu equip B, l'Alaví B del Sants. Atenció a la rematada, la Vinot, gol! La Vinot que baix i que col·loca el 4-1 en aquest minut 2 de l'últim període. Aquí van els jugadors que ho celebren, és el 4-1, aquest bon xut creuat de la Vinot que baixi, que d'aquesta manera marca el seu primer gol oficial amb la samarreta blaugrana. Aquí tenen de nou el bon control amb el cap i com amb cama esquerra creua bé la pilota. I acaba fent pujar el